Conta'm un poc de la teva empresa, quina és la seva història? Bueno, nosaltres l'any passat fórem uns dels premiats, precisament en una gala com aquesta. I la nostra empresa té 53 anys ja en el mercat, a Alzira, val? I bueno, molt orgullosos de formar part d'una empresa ja en tanta solera. Com es manté una empresa, com s'alça la persiana d'una empresa com la teua després de passar una riua, una dana, que igual no ens ha afectat molt al Alzira, però bueno, ha afectat a pobles al voltant, una crisi econòmica, una pandèmia... Això com ho fa un empresari? Com alça una empresa? És complicat, és molt complicat. Però bueno, al final són treballs durs que t'omplen d'orgull a la llarga. Nosaltres, jo soc de l'Alcúdia. En l'Alcúdia hem tingut aigua per un tubo, més que en la vida. Jo ja tinc una edat i no ho havia conegut, però no és que no ho haguera conegut, és que els meus pares tampoc ho havien conegut. I ho hem passat mal. Però a Alzira, nosaltres estem en el polígono del Mercat d'Abastos i també ens entra aigua. Mos va fer mal. No molt, se n'haurà pogut fer molt més, però mos va fer mal. Mos socarrà alguns equips i, bueno, jo voldria ressaltar, perquè, bueno, sí, hem tingut alguna d'ajuda, vull dir, el mal que mos pugui fer l'hem neutralitzat, però jo te voldria ressaltar que dies després de tota la riua que va portar la dana, acudirem allí no sols els jefes, per dir-ho d'alguna manera, perquè som 4 socis, sinó tots els treballadors a netejar, a treure fang i a deixar l'empresa per poder treballar el dilluns següent. I el dilluns següent estaven treballant. I això és bonic, vull dir, perquè al final una empresa té una cara, té un nom, té uns socis que són els amos, però l'empresa sense els treballadors tampoc és res. Vull dir, pensem que els treballadors són algo de fora, algo que no té res que veure, i sí que té que veure, són part de l'empresa, són una part fonamental, és un pilar de l'empresa. Per això diuen en moltes ocasions que les empreses són com famílies també, no? Correcte. I això, després de la dana, s'ha demostrat en algunes empreses, en la teua, per exemple. Per exemple. I bueno, ja te dic, estiguem 2 dies netejant, treballadors, empresaris, tots junts, a una, i a la setmana següent estaven treballant, estaven fabricant. I bueno, i bé, la veritat és que hem tancat l'any bé i han començat este any molt bé i pensem que a veure-les vindre. Quants treballadors sou en l'empresa? Som 20. 20 treballadors. Començarem 4, Començarem els 4 socis. I en la crisi del 2009 pràcticament ens obligaren a quedar-nos l'empresa, els treballadors. Els jefes ja ho donaren per perdut, la cosa estava mal, pintava mal i pràcticament ens obligaren a quedar-nos l'empresa. Perquè n'hi havia una opció B, però l'opció B era al paro i veurem quan cobreu. Wow. Entonces al final pegarem el pas, més que res per mantenir el lloc de treball, perquè si no, en la crisi que n'hi havia no sabíem on podíem anar. I va ser un encert, això? Sí. A veure, va ser un encert, primera perquè coneixíem, evidentment treballàvem allí, coneixíem el món, coneixíem el funcionament de les màquines i també coneixíem les carències que en aquest moment tenia la fabricació en la nostra empresa. I nosaltres sapérem subsanar tot això i alçar l'empresa, doncs, som 20 treballadors. És un mèrit, avui en dia. Mos costà, patirem amb un poc, però ja no mos en recordem. La ment humana té això, que sap borrar els elements negatius, els borra fàcilment i els positius els aguanta ahí pels segles dels segles. I això és el bonic de la vida, que continua i sempre que estem ahí podem lluitar per els nostres somnis. De categoria, molt bé, moltíssimes gràcies, molt amable. Campeón. I que vagi bé.